Pot un home o una dona, ja sent ancià, tornar a entrar al ventre de la seva mare i néixer de nou? A què refereix Jesús quan diu néixer de nou? Desgranarem aquesta veritat tan preciosa per poder entendre què és néixer de nou i com això pot canviar la teva vida per sempre. És completament impossible que tu i jo tornem al ventre de la nostra mare per néixer de nou. Potser pots pensar en una futura reencarnació en un altre ésser humà, per aprendre el que en aquesta vida no has après i anar evolucionant fins a convertir-te en un ésser superior. Deixa'm dir-te una cosa amb claretat. Això no existeix com a tal. No hi ha reencarnació, no hi ha aprenentatges extras, ni segones o terceres vides. Aquesta vida que estàs vivint ara és l'única vida terrenal que viuràs. I precisament d'això tracta el vídeo que estàs començant a veure. Aquell que ens va parlar del nou naixement també va assegurar que hi haurà una resurrecció. I la resurrecció és en ell mateix, perquè ell és la vida. Permet-me anar pas a pas, perquè puguem entendre tota aquesta informació tan important, que potser és molt nova per tu. A l'Evangeli de Joan, capítol 3, trobem una conversa molt reveladora. Nicodem, un fariseu i mestre de la llei, va parlar amb Jesús de nit, en secret, perquè els seus companys fariseus no poguessin dir res contra ell i així conservar la seva estimada reputació. I tot així va decidir anar a parlar amb Jesús. En un moment clau de la conversa, després que Nicodem reconegui que Jesús ve de Déu, Jesús va directament a allò que més necessita escoltar Nicodem. No li diu una cosa com: «Ho veus, Nicodem? Per fi algú ha entès qui sóc». Res d'això. Jesús li diu amb tota claredat: si no neixes de nou, no pots veure el regne de Déu. Jesucrist no afalaga Nicodem, no reforça el seu estatus, no alimenta el seu orgull, va directament al cor. I aleshores sorgeix la gran pregunta: què vol dir néixer de nou? Néixer de nou, deixa'm-ho dir-t'ho clarament, no té res a veure amb tu. Si pensaves que tu podies fer alguna cosa per aconseguir-ho, em sap greu dir-te que no. Això tampoc es refereix a res físic, perquè, encara que per Déu no hi ha impossibles, Jesús no està parlant de tornar a néixer d'una dona ni de cap reencarnació. Néixer de nou és un regal donat per Déu. Néixer de nou és reconèixer que Jesús de Natzaret va morir per tu i per mi. És reconèixer que jo mereixia el càstig etern per haver donat l'esquena a Déu. Que tota la condemna del pecat, des de la desobediència al jardí de l'Edèn, hauria d'haver recaigut sobre mi. Jo era mereixedor de la mort. Però per amor, Jesús mateix, Déu fet home, es va entregar perquè aquella mort no caigués sobre mi, ni sobre tu, sinó sobre ell. El just pels injustos, el sant pels pecadors. Déu mateix morint perquè nosaltres no haguéssim de fer-ho. I un cop mort i ressuscitat, Jesús ens dona aquest regal, la salvació eterna. Una salvació que no comença després de morir, sinó aquí i ara. Perquè quan acceptes que Jesús és el teu Senyor i Salvador, ja no ets el mateix ni la mateixa. La teva essència espiritual, el teu veritable jo, aquell que estarà en la presència de Déu per l'eternitat, és transformat, canvia, és fet nou, a imatge i semblança de Jesucrist. I tot això no ho fas tu. Això ho fa Déu a través de l'Esperit Sant. Per això, les coses que abans t'agradaven i que desagraden a Déu ara perden interès. Per això ara busques passar temps amb Déu i estudiar la seva paraula,
Per això ja no inverteixes la teva vida en plaers momentanis, sinó en vida, i vida en abundància. Aquest nou naixement és el que et fa enamorar-te de Jesús. És el que et fa morir a tu mateix, els teus desitjos, els teus somnis i els teus projectes, perquè l'únic projecte que ara t'interessa és que el seu regne, la seva justícia, comencin a reflectir-se a través teu en aquest món caigut. Aquest és el nou naixement al qual Jesús fa referència quan parla amb Nicodem. Nicodem intenta entendre aquestes coses amb el judici humà, amb la raó, amb tot el seu coneixement, però no entén res. Perquè per comprendre aquestes veritats tan precioses, primer han de ser revelades per Déu mateix. Nicodem va estar amb Jesús aquella nit. Va tenir l'oportunitat de canviar de vida, de néixer de nou. Que l'alba d'aquella nit fos l'alba de la seva pròpia vida, però va permetre que tot continués igual. Tenint l'alba davant seu, va preferir continuar vivint en la foscor que dona la falsa seguretat, el què diran i els formalismes. I això ens deixa una advertència molt clara. Pots estar a prop de Déu, pots estar en una església, pots fins i tot creure en Jesús i tot i així no haver nascut de nou. I ara la pregunta és per tu i per mi. Estàs convençut del teu nou naixement? Que tinguis un dia molt beneït.